Són famílies que venen del centre Estela, del centre Solc, de la Muntanyeta. Estan profundament preocupats per una decisió que afecta directament la vida dels seus fills i les seves filles. Aquestes famílies fa pocs dies han rebut una carta del Consell Comarcal del Tarragonès. Ens posem en contacte per tal d'informar-vos que el servei de transport adaptat pel qual en sou usuari a partir del 31 de juliol deixarà de prestar-se amb el model actual de funcionament. Nanos, com per exemple el Jairo, no tindrà el seu transport adaptat, per exemple, o diríem el Quico, tampoc, i molts casos. El Consell Comarcal està governat pel PSC, per Comuns i per Junts. El nostre prec, el de les famílies, és que retirin i que tornin a tindre el transport que han tingut fins ara. Representa una desorientació, una angoixa per tots els nostres nois i noies i no ens ho podem permetre a la nostra societat. Gràcies.